Tindrà lloc la quarta edició de la Fira d'Artesania, Reciclatge i Gastronomia. Freginals tindrà lloc, com no, als Freginals. Anem a parlar-ne de seguida i anem a descobrir, quan veuran ja com tenim el plató, es quedaran meravellats i meravellades, perquè déu-n'hi-do. Donem la benvinguda a Mari Cingarrit, tinent d'alcalde de Freginals. Benvinguda al Plaça Major. Hola, bon dia. I també tenim Eduard Roldán, que és de l'organització del Freginals. També benvingut. Ara la gent podrà veure totes aquestes meravelles que ens heu portat aquí, que només és una petita mostra del que suposo que es podrà veure el diumenge a Freginals. Una molt petita mostra. Molt petita mostra. Hi ha quatre peces. Sí, dos coixins, dos premiats, no? En este cas, dos premis. Dos grans premis, dos coixins de tècniques diferents, que després ja parlarem que tenen que veure els coixins enguany a Freginals. Molt bé. Bueno, posem una miqueta en antecedents a la gent. Com va néixer la fira? Com se us va ocorrir? Anem a fer una fira d'artesania, reciclatge i gastronomia. Artesania, perquè l'artesania és una cosa que s'ha de promoure, hem de deixar els plàstics de banda, hem d'intentar d'anar als productes artesans que normalment són de producte natural. Aquesta una, la gastronomia, perquè no hi ha una festa si no hi ha una taula, no hi ha una festa. I el reciclatge, el reciclatge està molt de moda, el reciclatge és l'ànima de totes aquestes coses que avui tenim aquí, que el seu origen és el reciclatge. Antes se feia patchwork, no era patchwork, era reciclar les parts bones de la roba que et s'havia quedat vella. Avui en dia això s'ha convertit en un art realment és important, que mou moltíssima gent, moltíssims diners arreu del món. I com que nosaltres estàvem una miqueta dins d'este món, vam aprofitar de ficar el tret distintiu a la nostra fira. I no només reciclatge de productes vells o producte, sinó agafar també l'esperit del que eren els treballs de retalls. Eduard, com l'organitzeu la fira? Cada any l'amplieu més? No per res, perquè he agafat, és molt vistós el cartell, però abans d'això omplis i dius, tot això és el que fareu només el diumenge o una miqueta el dissabte? Sí, a veure, quan la vam començar a muntar ja sabíem que fer la fira IAU l'has de combinar en una sèrie d'activitats paral·leles perquè la gent se mogui, no? I el fet de fer un dia, el dissabte ja comencem, ja des del primer any aprofitem de fer els tallers, hi ha hagut les diferents exposicions que ara en parlarem, ja des de l'any passat fem la nit de la fira, que hi ha gent del poble que es mou, fa una miqueta de ball, una miqueta de sopar al carrer, no? I després, doncs, bueno, tot el que són principalment les activitats que jo sempre destaco algunes, jo trobo que el punt principal és la cosida a la plaça, però d'alguna manera vam intentar del primer any que fora una mica l'espontanietat de la gent com sortia abans a cosir el carrer. Llavors, allà hi ha des de labors i costura, el que són els bolillos, perdona, tenim gent, aquest any tindrem també fins i tot una classe magistral gratuïta de brodat mexicà, no em facis dir el que és perquè tot el tema, ella és l'experta. Llavors, és el punt principal, a part les principals parades del que és de patchwork, de retalls, de roba, estan també en aquella zona. I després també ho hem combinat en el que diem tallers al pati, perquè el fet d'artesania, nosaltres també vam incidir molt en que havíem de potenciar tot el que era el nostre voltant. Llavors, els tallers al pati va començar el primer any que vam dir potenciarem cada any el que és el triangle dels oficis de la comarca del Montsià. Llavors, cada any nosaltres tenim un taller o bé de la terrissa de la Galera o de la fusta de la Sénia o de la Pauma de Mas de Barberans. Llavors, ho combinem també en altres que ens poden sorgir. Aquest any, per exemple, hem enfocat també molt de cara al públic més infantil. Tenim un taller de tints naturals i un altre de reciclatge de paper, enfocat a tot el públic, però principalment infantil, i aquest any ho hem enfocat el que és un carrer, el carrer Pla de Corany, que li diem el racó dels jocs, ja que d'alguna manera volem sortir, perquè tothom ens diu, i no hi ha activitats per als xiquets, volem sortir
típics cavallitos que es porten a moltes fires, que la gent relaciona la fira amb això, sinó el que volem d'alguna més tradicional. Llavors tindrem jocs de caràcter tradicional, tindrem algun conte a contes al carrer i tindrem també aquests tallers que d'alguna manera són activitats paral·leles que d'alguna manera atrauen, perquè el que volem no és només que la fira, el que diu Maríssim, no només una fira de patchwork enfocada a la gent que li agrada el patchwork, les labors, les cosides, sinó que està enfocada a tots els públics. Llavors, seria una fira familiar, tot i que té un protagonisme, no? I acabat en totes les exposicions i mostres que hi ha al carrer, ja només d'anar passejant ja... Sí, però a mi... Hem ficat molt d'incapeu en el que sigui familiar, que pugui vindre la mare i disfrutar ben coses que li agraden, que vinguin els xiquets i puguin estar a gust i que puguin vindre els homes, que potser en les labors i tot això ho troben, no? I, ojo, que és una fira per a dones, no? No és una fira per a dones, és una fira per a gent que li agrada la creativitat, l'art, menjar-se un bon tallet de xorís, o fer un vermut, o uns callos. Han volgut incloure a tothom. Però per molt que no n'entenguem, per exemple, jo no n'entenc, però només de veure això ja ho trobo. Clar, és que això és com anar a veure una exposició d'art. És una exposició de colors, d'art, que t'has d'anar fixant en els detalls, perquè parlem d'estes, per exemple, d'estos dos premis que també es podran veure allí, que avui els tenim aquí tan a prop. Bueno, estos són uns d'uns quants que en tindrem. Este està tot fet a mà, bueno, la majoria és una aplicació robeta per robeta ficada a mà. La gent des de casa no ho veurà, però mos fixàvem. Sí, però es veia, se veia que ha sortit una imatge. Però vull dir que no es veuen ni els punts ni res. No, no, està impecable. Tu que ets professora de patchwork. I dins de tot, això és un estil, este és un estil, aquell que tenim allà és un estil contemporani totalment diferent. Allò és un premi de l'exposició del Festival Internacional de Sitges d'enguany, d'estany, que el tema era d'Orient a Occident. I si s'hi fixen, és tot des que s'esbossa un ull, els de la part dreta són ulls occidentals, els de la part esquerra són ulls orientals, i està tot el desenvolupament, i això és roba i fil. Roba i fil. Està fet en roba i en fil. No és pintat, ho pareix, però no ho és. Sí, sí, realment és una obra d'art. I de coixins, que també m'han posat d'alguna mostra? Los coixins. Los coixins enguany són protagonistes, no? Los enguany són protagonistes. La delegada de Tarragona, Montse Forcadell, que té el seu taller a Cambrils, va organitzar per les seues alumnes i el seu taller un concurs de coixins. I està inspirat en la pel·lícula Donde reside el amor, el títol del concurs diu Donde reside el botón. Té unes bases, perquè per a poder concursar, si no marques unes bases, té desmadres. I el principal és el tamany i que han de tindre un botó, com a mínim. I ara aquí hem volgut portar dos mostres diferents, dos estils diferents. Un estil tradicional, este arribat, crec que és de... no sé si es pot dir. Perquè encara no hem fet la valoració. Bueno, però ho diré. Este ha vingut de Vila-real i este és de Camarles. Aquí hem volgut ficar dos estils diferents. Un tradicional, tot fet a mà. Aquell és a màquina, du algo d'aplicació de llana, veig, o com un treball de llana, i les fulletes estan sobreposades. Pareix que sigui una maçanera, pareix, perquè els botonets... i els dos compleixen el paràmetre que han de tindre un botó. D'obres d'aquestes ne tenim, de moment, unes 70. Unes 70? Unes 70. I dir que venen des de... Algesires, fins a Vitoria, vull dir que gent de tota Espanya... Mallorca, també m'ho han enviat de Mallorca. És increïble. Perquè la delegada va organitzar-lo per a la província de Tarragona. Llavors, l'Associació Espanyola de Patchwork, a nivell nacional, ens ha apoyat moltíssim, ens ha donat premis perquè pogués... El primer premi per a les sòcies, ja que s'hi fiquem, també s'ha de promocionar l'associació. És una màquina de cosir, és una màquina de cosir. Hi ha quatre premis, crec que és, i anirem valorant, han buscat un jurat
que no tingui res que veure en nosaltres ni sàpiga de qui són, és totalment, com se diu, d'incògnit, no. No, vull dir que... Sense identificar. Sí, sí. I el portar-lo a Freginals ha sigut un boom, més de 70 obres a nivell nacional se donen els premis allí, han mogut una de gent que no ens ho pensàvem. La nostra publicació al Facebook ha arribat a 29.000 persones. Déu-n'hi-do. Ahir, avui no ho sé. Sí, sí, clar, se va actualitzant cada dia, és més. Realment l'heu encertat, no, Marisín, suposo? Quan penseu que sí. A veure, 4 edicions i va pujant i cada vegada us arriben més propostes de... Enguany per primera vegada ficarem un compte de persones perquè no sabem quanta gent passa per la fira, no ho sabem. I hem dit, bueno, per almenys un any l'hem de ficar i veure el que movem. Ara veiem imatges de l'any passat, no? Que la gent pues, va passejant. Què és? Com us ho hem de muntar per a vindre a...? Això és l'exposició que hi ha a la sala de l'Ajuntament, a la sala d'exposicions. Muntar. Fem un dinar més o menys popular, a un preu mòdic, perquè no tenim puesto per acollir tantíssima gent. I llavors el que fem és que fem un dinar... I la gent que es vol quedar de matí de tarda per als tallers que fem de matí de tarda, doncs llavors tenen l'oportunitat, mentre queden tiquets, de poder-se quedar al poble. Està tallat el trànsit, s'han de deixar els cotxes als aparcaments, però bueno... Perquè ja ho veiem aquí també, no? Que estàvem veient una mica una mostra de tots aquests carrers, de tots aquests balcons. Al final us faran falta balcons, no? Per a poder mostrar tots els treballs. I treballs, perquè clar, nosaltres som els que som al poble, tenim els nostres treballs i els anem repetint tots els anys, perquè aquells no els hem d'apartar, perquè ens quedaríem sense mostres. Gràcies que moltes amigues meues... me'n deixen de tot arreu, perquè realment ne venen de tot arreu. I els balcons, cada vegada n'hi ha més, inclús hi ha cases que estan arreglant la façana per a lluir-la el dia de la fira. Bueno, però al final aquí, no? Al final aquesta fira està incentivant una miqueta tot, no, Eduard? És que realment, clar, nosaltres quan... Muntar la fira, evidentment, la fira la muntes una miqueta per dinamitzar, també és un poble molt petit i, malauradament, un dels problemes que estem tenint a Freginals, i només a Freginals, sinó a molts de pobles de les Terres de l'Ebre, és un tema de despoblament. I des del primer any ens va sorprendre perquè hi havia gent que venia a la fira i ens deia que no havia estat mai a Freginals, hi havia gent de Santa Bàrbara i no havien estat mai dins a Freginals. D'alguna manera, sí que el principal és la fira, dinamitzar, però hi ha un component, evidentment, dir-li caràcter gairebé socioeconòmic, de dir que aquí està Freginals, té els seus inputs que bàsicament ens basem, és a dir, que és un poble tranquil, està a prop de tot, té bones comunicacions, bones infraestructures, estem promocionant també una zona de noves parcel·les. Clar, la fira te suposa que és quasi una estratègia de màrqueting que en un dia ens poden passar mils de persones que veuen tot allò. Llavors, tot això... Primerament, he de tenir en compte una cosa, si no només l'Ajuntament ens ha d'implicar, sinó que s'ha implicat tot el poble. Allò ja ho vam dir el primer dia, si no s'implica la gent del poble, directament no comencéssim. Si som poca gent i no ens impliquem, no tindrà raó de ser la fira. Llavors, tot això ho has d'anar dinamitzant cada any. Sobretot ella, que és més experta, però introduïm, està empenent a introduir el concurs, també ja té idees per l'any que ve, perquè el seu cap no li para, i ha dit no ho féssim tot, no ho poséssim tot el mateix any, perquè si no, i llavors, clar, sí que l'essència que has dit tu és esta, però l'hem d'anar treballant perquè cada any tingui un al·licient nou, perquè la gent també s'anime a vindre, no? A més, el que dieu vosaltres, ja penseu en tota la família, ja penseu que hi ha activitats per a tothom, el que li agrada això no hi haurà cap problema, perquè totes aquelles que siguin aficionades o tots aquells que siguin hi vindran per a veure tots aquests treballs, per poder-los apreciar, a veure quina tècnica s'ha aplicat o no s'ha aplicat. I si algun home vol participar, en aquest cas tenim un home que exposa els seus treballs. Hem de trencar també una mica aquests estereotips, no? Que no passa res, si un home cus... Les manualitats i les artesanies no tenen sexe. Absolutament res, no?
però sí que ho està enfocat, dic, de cara a tothom, amb activitats tot el dia per a tothom, per a que, i d'alguna manera, doncs, bueno, el tema del dinar, que espero una mica enganxar la gent, que no se'n vaigui. Clar, sabem que és un dia, el dia de més intensitat que hi ha al poble en tot l'any, i bueno, pues, la idea ja, és aquesta, ja esteu, no? Aquesta és la quarta edició, eh? Vull dir que esteu més o menys preparats i en sabeu cada vegada més. I sí. Hasta, quanta gent pot dinar? 400. Més de 400 no, persones. No està mal, eh? 400 sí, persones, sí, sí, sí. Preparar un dinar per a 400 persones. 400 persones que no ho han fet com el que fem a festes, que a festes fas el gran dinar perquè participi el poble, és perquè la gent que tingui ganes de quedar-se no tingui que marxar, dinar fora perquè encara no tornaran. I d'aquesta manera ja es queden allí, estan de matí, fan el taller de matí, se queden a dinar, fan el tardeller de tarda, se'n van a fer el vermutet. He vist que han sortit a imatges que han degustacions de vins, degustació de suc de taronja. De taronja també, això sí. Voldria dir-ho, que és una cosa important. Allí fiquem una hutxa i el que es recauda cada any és per la marató. Però, bueno, íntegrament per la marató. Té una finalitat solidària en aquest cas. Som un poble minut, l'any passat vam recollir 300 euros. Bueno, el dia de la fira, el dia de la fira. A part de totes les altres accions que es fan per arroplegar-se. Però ja ho saben, això serà este diumenge a partir de les 10 del matí aproximadament fins a les 8 de la tarda. En totes aquestes activitats només cal que ho busquin, Freginals, aquesta quarta edició de la Fira d'Artesania, Reciclatge i Gastronomia, amb possibilitat de quedar-se dinar allí, però si s'han de quedar dinar allí, quan arriben de matí que busquen un tiquet, no? Sí, estan de l'Ajuntament, perquè s'agoten, eh? Vull dir, ha de ser ràpid. Per això vull dir, vinga, que anirem i mos quedarem a dinar allí, doncs que busquin l'estand de l'Ajuntament poder adquirir el tiquet. Maricín, Eduard, alguna cosa que valgui la pena que la gent sàpiga i no us hagi preguntat? Pues bueno, res, que ja saben que com cada any, cal dir que aquest any l'hem tingut que atrasar pel tema de les eleccions. Normalment la nostra idea és fer-la sempre a finals de maig i bueno, pues que els esperem, que ja hem vist que activitat per tots durant tot el dia i que segur que s'ho passaran bé, seguríssim. Maricín? No tinc res més a afegir. Estem tots convidats i que no s'assusten que els tocarà caminar una miqueta perquè han de deixar els cotxes fora, però realment el poble llavors és més tranquil, més lluït, pots passejar-lo tot, i és un poble menudet que en 10 minuts està voltat.